Recordo més o menys cap als anys 70, jo tenia poc més de 20 anys, i sobretot a través de l'escoltisme i del moviment de la marxa per la llibertat. O sigui, va ser aquest moment que, doncs això, ja fa doncs molts anys, quan la meva joventut, que jo havia estudiat al seminari, i vaig anar a la parròquia de Molins de Rei, i allà, doncs, amb tota la dinàmica de joves, doncs, i a través de l'escoltisme i a través del moviment aquest que van liderar Àngel Colom i el mateix Arcadi Oliveres, que més tard doncs, vaig tenir contacte amb ell, doncs vaig entrar una mica en aquesta història. L'escoltisme, després d'estar també treballant amb colònies infantils, no?, de pobles i barris, a l'escoltisme vaig trobar unes opcions molt clares pel país, per la naturalesa, pel compromís social, i d'alguna manera va ser la plataforma que jo em vaig relacionar amb els joves i amb la Minyonça i Escoltes i Guia Sant Jordi, i d'aquí una mica doncs, en tot aquest moviment pacifista més ampli, això que podem pensar que és aquest moviment de la marxa per la llibertat. Sí. Vaig començar a participar en el moviment de la marxa de la llibertat a través de la informació que em venia de l'escoltisme i a través de la informació que també em venia d'una certa coordinadora de capellans joves que estàvem amb les parròquies i que més o menys podíem connectar doncs, amb informacions que ens venien del monestir de Montserrat i també d'altres organitzacions així que podríem dir que eren de grups de drets humans. L'edat en què m'implico, jo diria que seria uns 22 anys, eh? Per tant, al final dels meus estudis al seminari, on ja començàvem a anar a les parròquies i, de fet, doncs, és clar, estàvem ja a les acaballes del franquisme i, per tant, es vibrava molt, ja també el mateix seminari mentre estàvem al seminari ja hi havia un cert moviment intern al seminari de resistència, de participar en manifestacions, després molt especialment el procés de Burgos, i amb la parròquia de Sant Josep Oriol. Recordo, per exemple, tenir reunions allà al mateix seminari amb l'Agustí de Samir. L'Agustí de Samir era, diguem-ne, l'advocat que, molt connectat amb l'Església, doncs ens donava una seguretat, a dir, si aneu a una manifestació, doncs no passarà res. Bé, doncs va ser una mica del 70 al 75 hi havia una xarxa de coordinació o de relació que anava, doncs això, des de grups de solidaritat clandestins o més o menys clandestins, a contacte amb grups polítics. Des de la parròquia s'intentava, des de la parròquia on estava jo, s'intentava que s'aixoplugués, o jo intentava que aixoplugar els grups de resistència, des de comissions obreres o grups més radicals, Proletario, fins i tot també va ser una mica l'època en què, alliberats de l'ETA, venia molt per aquí a Catalunya i a Barcelona, i alguna vegada, diguem, donar informació a on es podrien refugiar. Eren uns temps en què, diguem-ne, l'ETA doncs, estava en aquest sentit molt amb la lluita antifranquista i, per tant, no, estava en un moment àlgid i, d'alguna manera, doncs, en plena foscor del franquisme. Jo no estava, en el cas de la Marxa de Llibertat, no estava amb el grup coordinador, organitzador, però sí que, com que portava el grup d'escoltisme Lluís Vives de Molins de Rei, doncs procurava que doncs, els caps escoltes i altres joves que també estàvem coordinats amb les trobades de joves de Montserrat, doncs aquest moviment fos no solament, diguem-ne, doncs, publicitat, sinó que els joves s'hi poguessin incardinar i jo mateix a dintre. La participació que teníem al Marxa de Llibertat era bàsicament a partir de la parròquia i de moviments, com l'escoltisme, doncs, coordinats a dintre l'Església del moviment escolta catòlic. Després, més tard, aquest mateix agrupament escolta que jo doncs, vaig revitalitzar quan vaig anar a Molins,
Després també vaig ajudar que deixés de ser confessional, perquè la majoria de gent tampoc no participava d'aquests compromisos, doncs de compromís amb l'església de fe, sí, de país, i sí, compromisos socials, però no tant la qüestió més participativa amb la parròquia, que aleshores va portar a fer altres alternatives a nivell més confessional. Amb l'objecció de consciència no hi participo directament, però sí que acompanyo alguns joves que esdevenen objectors, no? I per tant l'objecció de consciència doncs era molt ben vista per tot el context aquell. Per tant, quan alguna família, en concret allà a Molins de Rei, doncs una família havia un fill que es feia objector, doncs hi havia un acompanyament amb la família. Però jo directament no m'hi vaig implicar, sinó més aviat acompanyar que aquestes opcions fossin possibles i fossin reconegudes des d'un punt de vista social i eclesial. En quant a les trobades de joves de Montserrat, jo hi vaig tenir una implicació forta, perquè de seguida vaig formar part del grup organitzador, amb Lluís Planes, de monjo de Montserrat, i els altres monjos que hi col·laboraven. I llavors jo era una mica representant del Baix Llobregat amb les trobades de joves de Montserrat, on hi havia un clima molt, molt obert, on s'hi ajuntaven joves de moltes sensibilitats, joves més polititzats o que ja militaven en partits polítics, altres joves doncs més això, més parroquials, diguem, no tan implicats políticament, però doncs era una trobada així molt rica, molt variada, molt àmplia, a la Santa Cecília de Montserrat. S'utilitzava tant el monestir com les dependències, com s'hi posaven doncs, allà centenars de tendes de campanya, i s'hi feia molts tallers. S'hi feia molts tallers de pau, s'hi feien doncs, moltes convocatòries, així de mirar que aquell potencial de gent jove s'impliqués més políticament, s'impliqués amb els moviments aquests pacifistes. Recordo molt el Jaume Arnella, doncs, que era l'estrella de les cançons, en aquest sentit, no? Com també, diríem, era com el Canet Rock, per entendre'ns, així eclesial, juvenil, i això, hi havia des de joves molt polititzats a joves que ja havien fet algunes anades a TZ. O sigui, les trobades de joves de Montserrat, per mi, són, diguem-ne, l'arrelament aquí a Catalunya de TZ, que a part que en aquells moments doncs era una bona ocasió per sortir del país, no? Per anar a França, per oxigenar-te, diguem, no? amb l'ecumenisme i amb joves d'arreu del món, doncs també va ser una mica l'aire que va portar a que aquí doncs a Catalunya les trobades de joves aglutinessin tota una sèrie de moviments juvenils amb tot l'espectre, que després al cap dels anys doncs, aquests moviments es van anar diferenciant, i llavors va quedar, per exemple, doncs, TZ, el moviment de TZ, doncs, com un moviment diferenciat, i les trobades de joves de Montserrat es van anar esllanguint, perquè ja s'han fet totes les coses. Però en aquell moment, i per mi va ser un moment importantíssim de caldo de cultiu, de sensibilització política, de sensibilització social i, bàsicament, de pacifisme, sí. No hi havia un gruix que estigués específicament estructurat al moviment pacifista, però com que allà ens hi trobàvem tots, a les trobades de joves de Montserrat, doncs era el tronc pacifista, el tronc de l'objecció de consciència, totes les qüestions aquestes relacionades amb el país i amb la política, tot això hi bullia, i la gent una mica en sortia transformada en aquest sentit, i a punt perquè després d'aquestes trobades doncs la gent s'anés enquadrant en els diferents moviments. El grup cristià de defensa i promoció dels drets humans, de fet, era un grup clandestí, no tant perquè fos cap partit, sinó perquè, malgrat estar liderat pel capellà, llavors capellà
Joan Carrera, i per tant doncs, hi havia i l'Agustí de Samir, doncs, que com a advocat li donava una protecció, però de fet les trobades que fèiem en aquest grup, que no era el grup Sant Jordi, sinó Grup Cristià de Defensa i Promoció dels Drets Humans, diguem-ne, era la plataforma que l'Església diocesana, a través del capellà Joan Carrera, feia possible que es trobessin líders de diferents formacions polítiques, molts d'ells relacionats directament amb l'Església o amb la inspiració cristiana, però no solament, i allà es feia com era una caixa de ressonància, d'informació, i fins i tot també caixa de resistència, que aquesta caixa de resistència, per tant, els diners que es recollien doncs, tenien el seu lloc en el Bisbat de Barcelona, que ell, doncs, al Carrera hi estava ficat. I, per tant, jo era llavors seminarista, devia tenir uns 19, 20 anys en aquell moment, i per mi sí, va ser la descoberta que, doncs, més enllà dels partits polítics clandestins, també hi havia una àrea cristiana d'església que d'una manera clandestina i efectiva, perquè la xarxa de les parròquies doncs, donava molt de sí, es donava cobertura a la gent que militant políticament doncs, era represaliada o era empresonada, sindicalistes, gent de partit, i a la vegada hi havia líders d'aquests que després cadascú doncs, va anar fent el seu camí, però que allà ja ens trobàvem en una taula comuna, allà al carrer, a Llúria 5, que llavors era el casal de l'Església, també era el casal de la Joc, i a on hi havia la secretària del Carrera, que era membre de l'ACO, la Remei Ramírez, que era, diguem-ne, la que facilitava al costat de llibres de tota mena de Nova Terra, perquè Joan Carrera havia propiciat l'editorial Nova Terra, on s'hi publicaven totes les reflexions de cristians pel socialisme o del cristianisme que s'acostava doncs, a les idees marxistes, no? Sense que el mateix Carrera hi tingués una implicació ell ideològica, però facilitava, Nova Terra facilitava també. O sigui, és que hi havia la caixa econòmica. Pels represaliats hi havia l'editorial política de Nova Terra, perquè al costat de llibres d'església hi havia tot de llibres de reflexió política, que doncs era l'editorial de la que també es fornia l'Institut Catòlic d'Estudis Socials. El grup aquest de drets humans per mi va ser la meva finestra, diguem, no, això dels meus 20 anys, és a dir, aquí hi ha molt treball a fer, i era doncs, això, a les acaballes del franquisme, i vaig conèixer doncs, personatges que després doncs, van ser importants, com en Josep Verde Aldea, Marc Teixonera, monjo de Montserrat, que sempre el veia tot a les trobades d'aquestes clandestines, el representant de l'abadia de Montserrat, no fa gaire que va morir, l'Anton Canyelles, l'Oleguer Bellavista, el Miró i Ardèvol, l'Alfons Carlos Comín, hi havia una mica tot l'espectre polític i, de fet, allà doncs, no hi havia debats ideològics, sinó el que hi havia de dir, ens ha arribat aquesta informació doncs, de les tortures doncs, que ha sofert un militant, un sindicalista, doncs, llavors es feien fotocòpies explicant-ho i llavors les repartíem, sortíem doncs, també diríem, com si haguéssim anat a una reunió de... Fins i tot també hi havia aquesta cosa de les consignes, no? Per entrar, per sortir, i per tant es feia amb molta discreció, no era la superclandestinitat, però per mi allò va ser el meu baptisme, que després, just aquests coneixements també em va donar lloc, quan feia de vicari Molins, que llavors pogués ajudar, sense... Jo no vaig militar mai en cap partit polític, potser tenia una certa simpatia amb les joventuts revolucionàries catalanes, les joventuts del PSAN, una certa simpatia, però no vaig militar, perquè pensava que en tot cas havia d'ajudar i protegir una mica doncs, la gent que s'havia compromès políticament i això. Jo vaig conèixer mossèn Carrera quan estava al seminari, però sobretot el vaig conèixer quan vaig entrar a formar part del grup Cristià de Defensa i Promoció dels Drets Humans. I de fet això era el cap al 67. I el 66 hi va haver aquella cèlebre
manifestació de capellans contra la tortura a la Via Laietana, contra el comissari Creix. I clar, més de 60 capellans d'aquí a Barcelona sortint amb sotana per la Via Laietana per denunciar les tortures que allà s'hi feien, jo crec que en Carrera, que era un home molt emprenedor i molt en aquest sentit, d'una gran sensibilitat, d'una gran cultura, però d'una gran sensibilitat social i un gran compromís d'Església, em sembla que va creure que s'havia de buscar una plataforma. I una plataforma que a la vegada fos plataforma eclesial, però que a la vegada no hi quedés confosa, per tant, que tingués una autonomia. A la vegada, perquè totes les activitats que es feien així polítiques o parapolítiques, l'Església, o una part d'Església, una part de Paròquia, hi va donar cobertura. Doncs ell aquesta cobertura la va donar des de la seva vicaria del Bisbat. Per tant, va crear el grup aquest de defensa i promoció dels drets humans per acostar-se a tots els polítics, els que llavors estaven a la clandestinitat i esperaven doncs, el moment oportú per sortir a la llum pública. Jo crec que ell va fer aquesta plataforma que a la vegada tenia, perquè de seguida també ja es va fundar Justícia i Pau, però Justícia i Pau quedava, per dir-ho així, en l'estructura. El que hi havia i el que es feia de veritat era aquest, el grup cristià de defensa i promoció dels drets humans. Per tant, jo crec que ell va voler institucionalitzar una sèrie de coses que no es podien fer d'una altra manera, perquè encara el franquisme era molt fort, i aleshores ell va anar creant aquestes estructures. El grup cristià, Nova Terra, Justícia i Pau, el grup Sant Jordi posteriorment, però de fet el grup Sant Jordi era una de les comissions. El grup Sant Jordi, que després és ara el grup Sant Jordi, era només una de les comissions del grup cristià de defensa i promoció dels drets humans. Hi havia la comissió del món obrer, hi havia la comissió de cultura, la comissió de país, que per cert, en la comissió Sant Jordi, a més es buscaven noms de sants, ara no recordo, però la comissió catalana era la comissió de Sant Jordi. I ja es va fer un fulletó molt interessant que ell va redactar i que per mi és el document previ al document que es va signar el 85 de la Conferència Episcopal Catalana, quan ell era bisbe, Arrels Cristianes de Catalunya. Doncs, de fet, aquest document és la traducció més tard i en un sentit més pastoral i teològic, però les bases eren del grup Sant Jordi a dintre del grup cristià de defensa i promoció dels drets humans. Sí, de fet, hi havia com una especialització de fronts, i cada front feia una mica la seva feina. Per tant, la pregunta que per què ho va fer això en Joan Carrera? Per la seva empenta, per la seva visió de futur, per la seva visió de futur, i perquè ell creia que si no les coses no s'institucionalitzaven, i una mica preveia que la foscor del franquisme un dia donaria la llum, si no s'anaven, no s'acabaven institucionalitzant, doncs això no tiraria endavant. Però tot són les diferents empreses que ell va tirar endavant. Avui queda d'aquell grup de grup cristià de defensa i promoció dels drets humans que, esclar, tenia un toc clandestí, quan ja doncs, aquesta clandestinitat ja no era necessària, el gros de la gent del grup va passar, els més confessionals per entendre'ns, van passar a Justícia i Pau. I a dintre de Justícia i Pau, amb els anys, ha tornat, o sigui, no hi va haver una continuïtat del grup Sant Jordi, hi va haver una certa descontinuïtat i doncs, en aquests últims anys, no sé si són 20 o 25, tampoc ara no s'hauria de mirar, però doncs es va refer el grup Sant Jordi, molt lligat a la figura del Joan Carrera i doncs, germà doncs, de Justícia i Pau. De fet, jo com a membre encara conciliari delegat de Justícia i Pau, doncs també estic en el grup Sant Jordi. Però era, de fet, una comissió. Era, de fet, una comissió. Ara, justament, el grup Justícia i Pau, ara el 2018, celebrem el 50 aniversari, o sigui, es va fundar el 68, però doncs això, jo fins i tot, mentre estava dintre del grup cristià de defensa,
no tenia consciència de que hi havia justícia i pau. Hi va haver com una traslació del grup cristià cap a justícia i pau, i després, doncs, llavors, aquests últims anys, sobretot a partir de la mort del Joan Carrera, el llegat del bisbe Carrera ha quedat ficat, diguem, com a testimoni social, pastoral, cultural, conciliari d'Església, ha quedat lligat al grup Sant Jordi de Drets Humans actual. El bisbe Joan Carrera, evidentment, va ser un home de frontera a l'època, un home una mica és profètic, però tenia una, això que avui en diem, molta cintura. Per tant, ell sabia treballar a la vegada la confiança amb els bisbes i a la vegada actuar amb llibertat en aquest camp social i polític. Fins i tot, doncs, sortia si ell era més del PSUC o era més d'Unió Democràtica o més... Ara, diríem, si un va al Wikipedia, doncs diu que doncs ell va ser fundador de Convergència, que flirtejava amb Unió Democràtica. Jo crec que va ser més d'Unió Democràtica. Però doncs ell era un home pragmàtic i el que creia és que s'havia de recolzar tot aquest moviment polític independentment de les seves idees. Mai va ser simpatitzar amb les idees marxistes a fons. Més aviat, jo diria que en bastants aspectes era antimarxista, però en canvi tenia molts amics i molta gent d'aquesta ideologia. I col·laborava amb ells i amb tot això que doncs, hem explicat del grup cristià. Per tant, segurament va rebre pressions, però, per dir-ho així, es movia molt bé en aquestes... dobles facetes o triples, diguem-ne, no? Un home de cultura, un home d'església, un home doncs, que trampejava les coses polítiques, era amic de tothom i, per tant, a nivell eclesial, jo crec que segur que diria, pues, vete con cuidado o no sé què, o devia rebre, i sobretot, clar, també rebia, sobretot, això sí, amb tot el que són els mitjans de comunicació escrits. Clar, Nova Terra, tots els llibres havien de passar per censura, doncs aquí hi havia tal. Però tenia una xarxa de gent, hi havia una xarxa d'advocats que també... I doncs, el que jo també he viscut en aquest sentit de la censura és que ell, com a director dels quaderns de pastoral, dels centres d'estudis pastorals, doncs les galerades, que ara recordo, s'havien d'entregar, les galerades de la revista s'havien d'entregar a la inspecció política. I per tant, doncs allò de... Es tallaven articles, frases, però, per dir-ho així, ell s'hi movia molt bé, no? Ell era una mica el que el donava xupluc i també cadascú feia les seves responsabilitats. Jo suposo que ell en alguns moments també li deia, bueno, això no sóc l'autor jo i tal, encara que ell ho emparés, no? Cadascú tenia la seva responsabilitat. Tant és així que, malgrat les pressions polítiques o les pressions eclesiàstiques del moment, que de fet no hi va haver cap objecció quan se'l va proposar com a bisbe auxiliar. Aquesta és la prova que va saber fer les coses molt bé, perquè en la promoció de bisbes les targetes vermelles de la cultura del general Franco, bueno, del Ministeri de Cultura del general Franco, o de la mateixa Església, dir, pues, una persona pues, massa catalanista o massa... I, en canvi, això ho va poder sortejar bé i, de fet, jo crec que va tenir més problemes després com a bisbe. Com a bisbe va tenir més problemes en aquest sentit. I, sobretot, el que va viure amb dificultat, perquè això és fruit d'una conversa que vaig tenir amb altres companys capellans amb ell, és que la majoria de gent, capellans, companys d'ell, de totes les lluites aquestes del món obrer, de la seva generació... doncs van plegar, va quedar pràcticament sol. I això doncs, ell va viure-ho amb una gran, diguem-ne, tristesa personal, no per estimant tots els seus amics, però dir, clar, quan tu fas una lluita doncs, així, social, política i religiosa, i llavors et vas quedant sol amb les grans plegades, doncs els anys 60 i 70, doncs això ho va viure amb dificultat.
de l'etapa de bisbe, jo subratllaria d'una banda, del bisbe Joan Carrera, del bisbe Joan Carrera subratllaria la seva capacitat de tractar els altres companys bisbes, i en concret la seva relació amb el Ricard Maria Carles va ser una relació de voler apropar-lo a la realitat del país i del postconcili, sense aconseguir-ho. Aquesta és la veritat. Ell va, doncs, finalment tenir desencontres importants. Però ell va intentar apropar-lo. Com també, i això jo amb això seria més crític, també va intentar apropar posicions més de dreta de l'Església, no de l'ultradreta, però sí de gent com més moderada, com que el concili, amb tots els avenços, també va portar destrosses, doncs ell, per dir-ho així, i tota la gent, que amics seus que havien plegat, ell intentava com apropar altra gent de bona voluntat, que si no tenien tanta sensibilitat social, però també poguessin, doncs, fer la seva aportació, perquè s'anava una mica desertitzant de quadres l'Església. Això, inclús amb alguns capellans joves, nosaltres érem una mica crítics, perquè nosaltres estàvem una mica més desemparats, com a progressistes estàvem més desemparats. Però bueno, va ser la seva opció. Jo inclús algunes vegades feia la reflexió que ell era com el general aquell Jaruzelski de Iugoslàvia, de Polònia, que va intentar, doncs, una mica salvar els mobles de l'ensulciada. Doncs, o sigui, bueno, doncs ell fa aquest paper. Per tant, diguem-ne, va ser política en aquest sentit ampli. També estratègicament, doncs, es va situar bastant en l'òrbita de Joan Pau II, quan molts érem en aquell moment crítics, doncs ell en aquest sentit va haver aquesta deriva. Però l'altre component, que és la social, la de la relació amb les persones, la de les seves relacions d'amistat i, sobretot, la seva honestedat personal i sobrietat, aquest per mi que seria el contorn o la definició més integral de Joan Carrera. Després de tot aquest periple, ell, sent bisbe, vivia a Llefià, he anat alguna vegada allà a casa seva, amb un piset minúscul, amb unes comoditats, doncs així, molt sòbries, una bona dona que l'ajudava, que feia, però això, un home d'una austeritat, d'una sobrietat, i a la vegada un home culte, o sigui, que continuava llegint i va escriure, per sort, doncs el Catalunya Cristiana, i també una de les seves obres, que ha sigut el Ràdio Estel, doncs, que també, doncs, va haver-hi una deriva de Ràdio Estel, però ell va propiciar que hi hagués. Per tant, jo del bisbe Joan Carrera subratllaria, diguem, aquesta evolució d'ell en cada moment històric, doncs, a moments, doncs, que era molt compromès políticament, altres, doncs, que no ho era tant, o que, doncs, es va tornar més prudent o es va tornar més eclesiàstic, però mai va perdre la seva honestedat, integritat personal, de capellà, de personalitat afable, d'amic dels seus amics i d'auster, i de viure en un barri llefià, doncs, fins a l'últim. Una anècdota que no em van explicar fa gaire, que no, perquè diríem, a mi, diríem, la figura del Joan Carrera jo la posaria en paral·lel a la d'Agustí de Samir, que inclús tots dos tenien unes atxures així, no, de corporals, doncs, que impressionaven, no? I que la seva manera de parlar, el seu porte, ja et donava seguretat. De l'Agustí de Samir, quan alguna vegada vaig haver d'intervenir per algun noi que l'havien empresonat a la Guàrdia Civil i tal, i vaig anar a casa seva i em va donar unes etiquetes i em va donar tots uns consells de com fer, de com guardar papers en la clandestinitat, només de parlar amb ella et donava seguretat. Doncs igualment amb el bisbe Carrera, de parlar d'església, parlar de pastoral, et donava com de dir, ostres, estàs davant d'una persona que això, que psicològicament, físicament, és d'una gran estabilitat. Doncs fa poc vaig saber que patia per pressions, per això de que era bisbe,
per pressions i per situacions difícils, i tenia com atacs d'asma que o sigui que no podia respirar. I això me n'he assabentat posteriorment, però mai ho he sospitat. O sigui, allò, diguem-ne, la pressió d'informacions o d'aquí i tal, o que no sé què, o que, operacions que no li sortien bé, o pressions per fer nomenaments en un sentit o en un altre, ell la somatitzava. Jo això no ho sabia. Però, en canvi, tampoc mai que jo sàpiga que les va explicitar, devia ser molt pocs amics que devien estar. Per tant, a mi, diguem-ne, l'admiració que ja sentia, malgrat discrepar una mica de les últimes evolucions més eclesials, a mi m'ha guanyat encara més punts, no? Un home que va patir pressions, que va patir, però que se les menjava, no? I doncs, això, d'una profunda fidelitat al país, d'una profunda fidelitat, doncs, a l'Església i a aquesta àmplia relació humana d'aquesta conjuntura històrica del nostre país. Sí. L'Agustí de Semir no va ser mai un home partidista, sinó que era un home que aixoplugava i s'hi podia acudir amb ell en qualsevol situació o de risc o d'empresonament. Per tant, ell aglutinava, suposo, molts altres advocats, però doncs, ell no tenia un no per ningú. A més, no, de moltes intervencions com a advocat no cobrava. També era un home, l'Agustí de Semir, un home molt auster. I, per tant, era un home que estava al servei de la causa, de la militància contra el franquisme i les llibertats. I també era un home cristià d'església que, doncs, que no se n'amagava. Per tant, per mi, clar, tampoc jo llavors no coneixia tot el ventall de persones, sobretot jo coneixia el del grup cristià de Defensa i Promoció dels Drets Humans. Però ell era aquesta figura, diguem-ne, políticament encara més acollidor que el mateix bisbe Carrera, perquè doncs, no tenia doncs, una connotació eclesiàstica tan forta com la d'ell, i en canvi, doncs, i d'una gran amabilitat, d'una gran afabilitat i d'una, això dèiem ara, en aquests moments, per exemple, processuals, que, penso, figures d'aquestes ens falten una mica, no? D'aquestes figures que donen com una seguretat de que tothom es pot sentir reconegut, tothom es pot sentir ajudat, per tant, una figura, un advocat d'una gran enteresa, d'un gran rigor, també, jurídic, i d'una xarxa d'amics, doncs, i per tant, podies trucar a la porta de casa seva i dir, escolta, necessito això, doncs ell, de seguida, tu. Aquesta és una mica la visió que jo tinc de la figura de l'Agustí de Semir, que la veig molt inseparable de la del Joan Carrera, sí. Dintre les comissions del grup cristià de drets humans, hi havia en aquells moments una comissió, que és la comissió aquesta de tortures, que potser, clar, com que no es podien publicar la major part de coses, no podrien, no hi havia, Ràdio Pirinaica encara, doncs aleshores es feien a multicopista, es feien informes, inclús a vegades amb dibuixos o amb alguna fotografia, i doncs aquestes fotocòpies, no, amb la maneta, perquè llavors es feien, a vegades inclús s'havia fet el mateix seminari, la fotocòpia o doncs altres copisteries de l'època, i aleshores distribuir aquest material en algunes parròquies. No podem imaginar que totes les parròquies hi hagués doncs, una mica el ressò de les denúncies de violacions de drets humans, sinó a algunes parròquies. Però bé, eren bastantes, doncs, sobretot Baix Llobregat, sobretot Terrassa i Sabadell, Sant Medic i Barcelona, etc. I tampoc no eren solament vicaris i capellans, sinó que a cada un d'aquests llocs doncs, hi havia militants que, si no eren practicants, però eren assidus doncs, en els locals de l'Església, les reunions, moltes s'havien de fer en locals d'Església, i l'Assemblea de Catalunya doncs, va aprofitar també aquests locals d'Església, que justament algunes de les detencions es van fer en locals d'Església, o doncs, no sé, la Caputxinada o Maria Mitjancera. O sigui que la tortura i la pena de mort eren dos temes, dues qüestions
molt provocatives o molt que des del cristianisme i des del moviment pacifista ho veiem com una batalla que havíem de lluitar, no? I com que s'havien fet gestos, com la manifestació dels capellans al 66, el francès Boix, que havia va rebre unes tortures molt, molt fortes, i, bé, no, i gent dels sindicats i detencions de tota mena, doncs el grup de drets humans feia una gran feina de divulgació i d'informació, o d'inclús d'anar a parròquies i fer informacions en directe. Informacions que també s'havia d'anar en compte perquè sempre doncs, enviaven algun d'aquells de la brigada político-social i tal. I això, justament, llavors l'Agustí de Samir era que si hi ha algú d'aquests que està allà a l'església, en un local, escoltant o tal, doncs heu de fer això o tal. Tingueu fulls de propaganda o d'això amb el segell de la parròquia, arxiu parroquial, que ara haig de guardar per algun lloc un segell que em vaig fer d'arxiu parroquial. Per tant, si feien un registre o la cartera t'agafaven i hi havia diversos fulls d'aquests que es podien considerar propaganda subversiva, si tenien el segell d'arxiu parroquial, no entraves a dintre del contenciós penal. Això, clar, això va durar fins l'any 75, però encara l'any 75 jo vaig participar com a testimoni amb l'advocat Ignasi Doñate al Tribunal d'Ordre Públic, que es va abolir l'any 75. Jo vaig anar com a testimoni i com a capellà m'acabava d'ordenar al Tribunal d'Ordre Públic i ja no es va celebrar aquell judici perquè doncs, a finals del setembre del 75 ja hi va haver, diguem-ne, el final doncs, de l'etapa última del franquisme. No? La implicació d'Alfonso Carlos Comín, d'Anton Canyelles, de Miró i Ardèvol era esclar, molt diferent perquè estaven en constel·lacions també molt diverses. Eh? L'Anton Canyelles, el joier, era doncs, també l'home molt al servei de la secretaria del Joan Carrera, un home de confiança del Joan Carrera, d'Unió Democràtica. Un home que tenia grans relacions internacionals amb la democràcia cristiana italiana i també un home tan afable i tan... Jo suposo que el paper d'ell era, justament, el seu coneixement de les instàncies internacionals de la democràcia cristiana i després suposo que com a joier alguns diners devia ser que devia posar diners a la caixa de resistència. Era un home també d'un cavaller, no? Com en Josep Verde i Aldea, un cavaller... A mi m'inspirava també, però d'aquesta constel·lació, doncs això, de la burgesia catalana, catalanista, i de la democràcia cristiana. L'Alfonso Carlos Comín, esclar, estava en la... anava a dir l'extrema esquerra, no? Però, diguem, a l'esquerra del que després era el SUC, diguem-ne, ell era un militant i un formador de militants extraordinari, diguem. La majoria de gent que després va ser del SUC, del Baix Llobregat, eren joves formats per ell directament. Jo havia anat amb alguna reunió a Torrelles, ell feia alguns dies d'estiueig a Torrelles Llobregat i anava amb altres joves, jo no era seminarista, anava amb altres joves que després també han fet camins diversos. I bé, ell era d'aquells homes que deia, bueno, si voleu canviar les coses, doncs us heu de mullar, no? I heu d'anar a manifestacions, i heu de tirar octavetes, o sigui, era un home d'una capacitat de seducció per la militància extraordinària. Tampoc llavors jo no coneixia que ell, al costat d'aquesta militància doncs, marxista, revolucionària, política, també tenia una fonamentació d'espiritualitat religiosa molt important. Ella... Això també ho he descobert aquests últims anys, doncs això, ell havia tret la força de l'espiritualitat cristiana amb la tradició de Charles de Foucault. De Charles de Foucault, de fet la seva esposa, que és viva, doncs, havia sigut també germaneta de Jesús i per tant havia conegut a Màlaga l'espiritualitat dels germanets i les germanetes de Jesús, havia anat a Màlaga a descobrir el món aquest obrer, de rural, no? Del campesinado, llavors va tornar doncs,
encara més compromès amb aquest sentit polític, però també amb aquesta espiritualitat de fons que va fer que llavors fos el gran líder de Cristians pel Socialisme, no? A lligar, no, les opcions marxistes amb les opcions cristianes. Doncs, diguem, ell ho vivia, i per això, com que ho vivia, ho va saber transmetre. Miror d'Èbol, llavors, era un jove gairebé com jo, i aleshores ell era una persona molt catalanista, però també molt prudent, diguem-ne, d'una... I fora d'aquell temps del grup cristià de Defensa i Promoció dels Drets Humans, després el vaig anar veient més en posicions cada vegada doncs, més convergents i fins i tot més enllà de la convergència, diguem-ne, no? Clar. Bé, com a Justícia i Pau han tingut contactes amb ell, amb cristians, però jo personalment considero que cristians és una aportació dintre l'Església, diguem-ne, amb aquest viratge més conservador, més conservador. En canvi, que llavors doncs, era més esquerrà o més... En canvi, doncs, ell ha fet així com Alfonso Carlos Comín va fer aquesta síntesi marxista-cristiana, Miror d'Èbol ha fet una síntesi cristiana doncs més molt a la dreta, per al meu... Jo ho dic perquè, com que això n'hem parlat amb ell mateix, no? No. Marta Xonera és una figura, diguem-ne, allò, un pal de paller extraordinari de totes les xarxes institucionals, socials, polítiques, culturals, que s'han anat movent en el país, i sempre ha actuat d'ambaixador de Montserrat. Sempre ha actuat d'ambaixador. O sigui, tenia el plàixet o la... Doncs no ho feia com una cosa personal, perquè de fet ell de jove ja havia estat amb compromès políticament, de jove, abans d'entrar a Montserrat. Però llavors a Montserrat es va esdevenir l'ambaixador diríem plenipotenciari, no sé com dir-ho, amb totes les coses que es movien aquí a Barcelona que tinguessin també un sentit més o menys cristià, però més enllà de la cosa cristiana. O sigui, que Montserrat ha sigut sempre un centre de cultura i de xupluc, doncs ell era l'ambaixador, el monjo ambaixador, que després totes les reunions i totes les coses en les que ell participava, estic segur que li feia un rapport a l'abat. I per tant, bueno, és que figura un home alt, així com el Carrer i el d'això i l'Agustí de Samir, més aviat baixets i panxuts. Ell és una figura de monjo, amb aquella veu greu. I no era un home que no parlava gaire, no era d'aquests que fes discursos, però que tenies la impressió que ho gravava tot, ho gravava tot una mica, i per tant, inclús jo no sé, no tinc pas que hagi fet memòries, però seria, si ell té apunts de tot el que ell ha participat, seria un arxiu extraordinari. Suposo que amb els altres monjos, amb l'historiador, suposo que ja d'ell també deu haver trasbassat aquesta informació. Per tant, no sé, allò que dius, el monestir de Montserrat queda representat amb el monjo Marta Xonera. De fet, Marta Xonera no és l'únic monjo, a part dels altres, que a nivell de Serra d'Or i tot això, doncs... Amb les trobades de joves de Montserrat, hi havia monjos joves i no tan joves que també van tenir un paper extraordinari, que tant Lluís Planes i també l'altre monjo, que ara no em surt el nom, però que ja em sortirà en un altre moment, que tots dos, esclar, són vius. Doncs hi havia sempre dos monjos a les trobades de joves de Montserrat que participaven en la coordinadora de joves de Montserrat, la fèiem allà a Montserrat mateix o a Santa Cecília, i aquests monjos doncs, també tenien, diguem, eren els encarregats, eren com els conciliaris de les trobades de joves de Montserrat. I per tant, baixaven aquí a Barcelona, en les reunions, on hi havia també el que després va ser regidor de Barcelona, Enric Trunyó, també era una de les grans figures, o doncs el Castanyer, no sé si és Castanyer, que també ja és mort, el seu germà,
Castanyet, amb Carme, junt de Montserrat, doncs hi havia realment una relació molt forta entre Montserrat i tot el que es movia a nivell de drets humans, de cultura catalana, de moviment social i polític i dels moviments aquests d'objecció de consciència i pacifisme. Després, doncs, com totes les coses es resituen, doncs potser no hi ha, però en aquell moment era fonamental el paper de Montserrat i els seus monjos, i en concret Marc Teixonera. La caixa de resistència que va idear Joan Carrera, abans de ser bisbe, com era, doncs, era vicari episcopal, encarregat d'una zona pastoral, aquesta caixa de resistència era una caixa que ajudava a tota la gent represaliada independentment de la seva adscripció política i, evidentment, sobretot de la gent del món obrer que doncs, així com hi havia les caixes de resistència en les vagues així d'empreses i que els mateixos treballadors, hi havia altra gent represaliada per motius polítics que la mateixa força política no podia, no tenia diners. I aleshores doncs, es va fer una caixa de solidaritat, caixa d'assistència i solidaritat, i servia doncs, això, perquè famílies de represaliats, bàsicament del món obrer, però no, sí, no únicament, poguessin rebre uns ajuts econòmics per tirar endavant. De fet, aquesta caixa de resistència, doncs, clandestina, jo no sé si el bisbe del moment se li deia, crec que no, era una caixa, crec que sí. Això jo també, clar, aprens, hi ha coses que és que no s'han de demanar permís, s'han de fer, si demanes permís, doncs evidentment et diran que no, tant aleshores com ara i com en el futur. Aleshores, això es va replicar en diferents llocs, de tal manera que, per exemple, jo sabent aquesta experiència, i no solament ho vaig fer jo, no, però Sant Madí i es recollien diners, es feien col·lectes de caixa de resistència. I a Molins de Rei vam aglutinar tots els grups, perquè és el que jo estava, tots els grups així juvenils, inclosos els que ja militaven en la clandestinitat, i doncs fèiem una coordinadora de solidaritat de 5 instàncies, no? Escoltisme, colònies, doncs grups independents, esplai, i fèiem les campanyes de l'ampolla, les campanyes del paper, recollíem tots els diners i ens ho repartíem a parts iguales. I clar, de fet, hi havia les parts que es donaven per les caixes aquestes de resistència i solidaritat que no sortien públicament, no? Eren els esplais i l'escoltisme que recollia per les colònies i els campaments, però més enllà d'això doncs es feia. Doncs igualment el bisbat i amb una sèrie de parròquies doncs es feien aquests. I ell doncs era el que, ell i la secretària, la Remei Ramírez, que era doncs realment aquelles secretàries que venent llibres de Bona Terra, de Nova Terra, doncs també era la que rebia les sol·licituds i repartia doncs les economies aquestes clandestines. El procés de Burgos, clar, era un moment ja molt final, o sigui, del franquisme, i és clar, era com l'espatec final, i això, diríem, es vivia al carrer. No? Dir, com pot ser, no?, aquest, no?, Franco morirà matant, no?, i per tant, doncs, esclar, es demanava la pena de mort, com de fet, doncs, des del Puig Antic fins a la gent aquella de la ETA, fins al Patxi, fins al Grapo, bueno, era com una massacre, i el procés de Burgos va aglutinar, diguem, tota la gent que d'alguna manera se sentia implicada en moviment pacifista, en grups de drets humans, en parròquies populars, en comunitats de base. Per tant, i fins i tot institucions directament al seminari. De fet, el seminari de Barcelona, clar, no es va obligar ningú, evidentment, però vam sortir, tots els seminaristes, a l'època del seminari de Barcelona, per anar a Sant Josep, a la pròpia Sant Josep Oriol, de fet, el carrer Diputació, doncs, era entre... I
Doncs, i juntament amb molta altra gent, capitanejats, diguem, o al davant hi anava l'Agustí de Sabir, i vam anar a la parròquia de Sant Josep Oriol, i allà vam fer una pregària, esclar, també, de fet, doncs, era fer muntatges, doncs, amb textos poètics i manifestos, i fer una paralitúrgia, doncs, fer un acte social-religiós en les parròquies, i de fet, doncs, Sant Josep Oriol era una mica el centre d'aquestes peregrinacions, d'aquestes trobades, però, diguem-ne, doncs, hi havia l'amenaça, doncs, que la policia, doncs, no recordo, en aquest, almenys en aquest, algun d'aquests actes, la policia ja no intervenia, ja veia que era provocar excessivament, no? I clar, a més, doncs, que hi estava molt implicada, doncs, la gent d'Església. Per tant, el procés de Burgos ja va ser un procés, diguem, dels més transversals, bueno, el seguiment del procés de Burgos va ser un dels processos més transversals del moment social, polític i de compromís de l'Església. El grup cristià de defensa i promoció dels drets humans hi havien tantes sensibilitats polítiques, i algunes d'elles contraposades, o amb interessos diferents, per tant, i representaven, encara que, doncs, tampoc no hi havia tanta gent, però sí que hi havia dels diferents partits de l'època, no? Del reagrupament, Unió Democràtica, PSUC, etc. I Convergència, o les plataformes que portaven cap a Convergència, i aleshores, esclar, amb la mort del Franco i en el procés aquest de canvi, de transició, en aquells 2-3 anys de transició, que des de la mort del Franco, la gent es va anar posicionant molt, i per tant aquella unitat que hi havia per objectius comuns, no? Llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, assemblea de Catalunya, com que tothom es va posicionant, la gent ja i no té necessitat ni de caixes de resistència, ni de propaganda, doncs, paral·lela a les parròquies, doncs, que era la xarxa que podia tenir una certa cobertura. Els interessos de cada una de les sensibilitats van portar a que, doncs, diguéssim adeu en aquesta plataforma comuna liderada per Joan Carrera. Llavors ja no va arribar un moment que ja no tenia sentit, i per tant, doncs, llavors el grup cristià va agafar, que no era grup cristià, era el nom, era més enllà del grup cristià, no? Perquè hi havia tota gent, doncs, agnòstica, o que doncs, estava, doncs, al marge una mica de les postulats així més eclesials. Aleshores, com que la gent es va anar situant, va anar agafant més força, o doncs es va anar diluint i va quedar subsumit o integrat en Justícia i Pau. Llavors van agafant relleu Justícia i Pau, que el primer delegat episcopal de Justícia i Pau va ser el mateix Carrera, després ho va ser el bisbe Joan Enric Vives, el 78, i el 78-93 va deixar el Joan Enric Vives, i llavors ja vinc jo com a delegat episcopal de Justícia i Pau, que ara portaré 25 anys, i ara també aviat ja penso donar un pas al costat, perquè 25 anys, i com que no m'han fet bisbe, perquè els dos anteriors, ja feien broma amb l'Arcadi, els dos anteriors els van fer bisbe, excepte jo, no. A la comissió, que era el grup Sant Jordi, després es referà com a grup nou, independentment de Justícia i Pau, i agafarà el relleu, el grup Sant Jordi, de drets humans, de cristià de drets humans, agafarà el relleu de l'herència cristiana compromesa del bisbe Carrera. I actualment, doncs, totes les trobades que es fan anualment, doncs, diguem-ne, tenen l'arrel, doncs, amb tot el llegat del bisbe Carrera. I també una mica amb aquell esperit que ell va de dir, doncs, aquí és un grup cristià, però doncs integrem totes les sensibilitats cristianes i més enllà del cristianisme, tot el que és social dintre de la doctrina social de l'Església, doncs per nosaltres és important. El que passa que el grup cristià, doncs, és un grup que funciona, diguem-ne,
permanent, però només fa un acte, que és aquestes jornades del grup cristià. I en canvi Justícia i Pau no és un grup que fa unes jornades, sinó és una entitat constituïda amb un director, amb uns alliberats i amb uns voluntaris que durant tot l'any fan activitats, és una activitat permanent, permanent, i que de fet això, que la Justícia i Pau va ser fundada per Pau VI, per Pau VI l'any 67-68. I aquí es va formar un secretariat, aquí a Barcelona es va formar el secretariat de Justícia i Pau, i amb aquest, també amb aquest to, doncs laic. De fet, el Joan Carrera també, ell va propiciar que diguem, ell delegava molt, no? Doncs va propiciar que hi haguessin laics que poguessin fer una mica el que ell inspirava, el que ell creia que s'havia de fer des d'un punt de vista social, des d'un punt de vista eclesial. I per tant ha sigut històricament, fins avui, una entitat d'església, però molt laica. Els delegats que han fet de conciliari, doncs el Carrera, doncs era el seu tarannà, el Joan Enric i jo mateix, doncs no... Bueno, és clar, el bisbe Carrera i el bisbe Joan Enric van tenir bastant protagonisme. Ara, doncs, el protagonisme l'han tingut els presidents de Justícia i Pau, el gran president Joan Gomis, i després el gran president Arcadi Oliveres, i ara, doncs, Eudald Vendrell, els presidents per aquest ordre, doncs, de fet, perquè el Joan Gomis va estar 25 anys o així de president, i l'Arcadi Oliveres, doncs, que l'Arcadi Oliveres, com a president de Justícia i Pau, de fet, venia de tot el moviment pacifista, i de la Marxa de Llibertat, amb l'Àngel Colom, i ell, l'Arcadi Oliveres, ell es va formar molt amb el moviment mundial de Pax Christi, que la Marxa de Llibertat ve d'aquest moviment mundial de Pax Christi, on te va trobar una noia de qui es va enamorar i es va casar, que és l'actual, la seva esposa, la Janine. Doncs la va trobar a Suïssa en el moviment Pax Christi. I de fet, doncs això, el lideratge d'Arcadi Oliveres amb el món pacifista i a dintre de Justícia i Pau, doncs és potser el lideratge més important que hi ha hagut en aquest sentit, del moviment pacifista. Si jo hagués de valorar una mica, sintetitzar, és l'Arcadi Oliveres. L'Arcadi Oliveres ha sigut de jove, de madur, el gran inspirador i el gran profeta, i del pacifisme, i d'un pacifisme, anava a dir, radical, no? En el sentit que no es poden fer componendes i que va a l'arrel del problema del pacifisme, no? Que no seria aquesta cosa una mica de suau, doncs de no violència només, diguem, sinó que s'ha d'anar a fer, s'ha de fer una anàlisi objectiu de la realitat i dir la delinqüència institucionalitzada amb noms i cognoms. Aquest és l'Arcadi. I a la vegada també com aquesta figura del Joan Carrera, fent un paral·lelisme, doncs una figura eclesiàstica i en aquest cas una figura laica, de l'Arcadi Oliveres, jo diria que és l'honestedat i l'austeritat personificada. O sigui, una persona brillantíssima, amb una gran cultura, políglota, i tal, i que si te'l trobes pel carrer i li dius, escolta, és que he perdut el tren, que em podries portar a casa, doncs et portaria a casa, ara ja no van cotxes. No, vull dir que l'Arcadi Oliveres per mi ha sigut la figura mediàtica, perquè té aquest do de la paraula, per la vegada discreta, i que no ha fet cap carrera política, i més aviat, doncs, diguem, tot arreu ha anat rebent trompades, però ell, doncs, ha continuat amb un missatge claríssim, global, de pacifisme global, i compromès personalment, familiarment, i també, doncs, amb un sentit d'església, però molt lliure, molt lliure. De tal manera que també una discrepància que ja teníem amb el Joan Carreras, que figures que potser no explicitaven molt la confessionalitat, doncs ell, bueno, potser per la seva impronta així més confessional, no les acabava de valorar del tot. El mateix Joan Gomis, a veure, tots dos, un gran respecte i tal, però va dir, no, perquè ell havia viscut, clar, la possibilitat d'una església molt compromesa
amb lo social, però que no, que diguem-ne, que es mantinguessin amb la identitat eclesial. I això no ha sigut possible per moltes raons, no per infidelitats personals, no? Però diguem, potser allò que la ferida aquesta de que molts amics capellans ho van deixar, doncs molts amics laics també van abandonar l'Església. Personalment jo crec que ha sigut una evolució normal, i a mi quan se'm diu que l'Església Barcelona i Catalana s'ha secularitzat, no em fa, no fa ni fred ni calor. No penso que aquest sigui el gran problema. Per sort s'ha secularitzat en molts aspectes. El tema és que potser no ha nascut o no ha renascut tota la força que té l'Evangeli, que encara seria, però doncs no ha sigut per mala voluntat de la gent, sinó perquè també l'espai eclesial no ho ha fet possible. En l'etapa meva de Justícia i Pau, com a consellari delegat episcopal, en l'etapa de, entro en l'etapa del Joan Gomis, un dels germans Gomis, hi ha el Llorenç, hi ha el Joan, hi ha el Joaquim. El Joan Gomis, el que jo recordo de la seva etapa, és realment una etapa de, com ho diria, d'esplendor madur de Justícia i Pau. Perquè la figura de Joan Gomis també és una figura bastant polièdrica. És un periodista, escriu molt bé, és un intel·lectual molt, molt documentat, i té, no solament escriu bé, sinó que també parla amb una serenor i amb una confiança i amb un coneixement. Per tant, l'etapa de Joan Gomis a dintre de Justícia i Pau és una etapa, diguem-ne, de fecundació de Justícia i Pau cap enfora. O sigui, cap endintre és la continuïtat institucionalitzada d'aquell grup cristià de defensa i promoció dels drets humans de la clandestinitat. Ell no l'havia vist a dintre del grup aquest, no? I quan jo el retrobo, doncs el trobo a Justícia i Pau, m'adono que és una personalitat capaç de divulgar pels mitjans de comunicació, especialment els periòdics, o també si es donava a la televisió, però sobretot amb articles profuns, divulgar l'ideari de Justícia i Pau, els objectius de Justícia i Pau. De tal manera que aleshores la gent que s'aixopluga a Justícia i Pau esdevé una escola de promoció de gent que està ben orientada, la reflexió crítica que fa Joan Gomis fa que la gent que entra dintre de seguida inclús es pugui catapultar a altres entitats socials, pacifistes, doncs perquè això, Justícia i Pau, ja en temps de Joan Gomis, esdevé una escola pacifista. I, de fet, moltes institucions, no cal que digui noms, però bueno, des de la mateixa Tica de Font, el Pere Ortega, el Llorenç Oliver, l'Àlex Mas Llorenç, etc. Són persones que, dintre de Justícia i Pau, maduren les seves vocacions pacifistes o de periodistes compromesos amb les qüestions socials. I l'Arcadi també és un militant en aquests moments, fins que doncs ens deixa Joan Gomis, però ell és militant o doncs està dintre de la Junta de Justícia i Pau. Però aleshores jo recordo amb molt de goig els seus articles a La Vanguardia o si al País, si convenia, i jo crec que ell també fa una bona labor de presentar un cristianisme social compromès, però sense contorns eclesiàstics, doncs. L'Església, un cristianisme, i ell també és molt auster, o sigui, ell profundament cristià, practicant, però no ho va explicitant-ho, així és com potser el Bisbe Carrera hagués volgut més que ho hagués explicitat. Ell no ho explicita, però ho viu, i per tant jo diria que fa que Justícia i Pau, diguem, hi ha un recorregut en temps del Joan Gomis que fa que Justícia i Pau no pugui mai dir, mira, ja hem fet el que havíem de fer, no? A nivell social i polític, no? O hi han sortit altres institucions, no? De gent que s'ha format aquí, tal. Sinó que manté una mica la torxa que havia doncs,
Pau VI, doncs, que de fet aquesta intuïció, no? De dir la justícia i pau com un element de frontera de l'església conciliar, de diàleg amb el món i amb la cultura. Doncs Joan Gomis és l'home, l'intel·lectual, de diàleg amb tota la societat a nivell social i polític i d'un gran prestigi. I d'un gran prestigi, per tant, és també l'època de gran prestigi, de justícia i pau, ser membre de Justícia i Pau. I, de fet, de llavors hi ha també la gran xarxa de socis de Justícia i Pau. En aquella època potser hi havia 900 socis. Amb el temps, molts d'aquests socis ja ens han deixat, no? Tots aquests socis han sigut figures del pacifisme, figures de la política, els socis de Justícia i Pau. I molta gent jove que havia treballat o estat treballant a Justícia i Pau, després han passat a les altres institucions civils, però que també, diguem, no crec que hi hagi ningú que digui el meu pas per Justícia i Pau doncs no ha sigut una escola. Per tant, la figura de Joan Gomis, des del punt de vista intel·lectual, des del punt de vista... i d'una gran fermesa, també en alguns conflictes que vam tenir, doncs ell era contundent, no? Deia, defensava l'entitat, defensava... I per tant això tenia també una gran llibertat respecte de totes les tejemanejes que hi pogués haver eclesiàstic. I quan hi havia alguna cosa delicada, des d'un punt de vista, com diríem, d'església i tal, m'ho consultava també, doncs... No, clar, jo no, diríem, he pogut exercir de conciliari, de comissari polític, diguem-ne, de l'Església, doncs, sense grans esforços, perquè sempre he estat rodejat d'una gran categoria, però una vegada doncs, em consultava, dic, escolta, què et sembla amb això? Llavors, jo potser posava un accent de prudència, justament, va dir, un instrument tan bo com Justícia i Pau no el podem malmetre per firmar una història que no val la pena, per exemple, no? Un manifest que dius, escolta, tu, si ens ho podem estalviar. No perquè no hagin firmat manifestos compromesos, sinó perquè a vegades poden fer firmar tonteries. No? Doncs, però llavors a veure si no quedaven bé, no? Amb uns o els altres. Doncs, coses d'aquestes. Però... Si l'Església diocesana, en aquest cas, perquè hi ha l'Església diocesana, però ja a nivell de l'Estat espanyol, Justícia i Pau és un secretariat diocesà, té el secretariat de Justícia i Pau, però està organitzat a nivell d'Espanya i també a nivell de Conferència Europea i a nivell doncs, del món sencer. Hi ha un dicasteri, una organització a nivell del Vaticà de Justícia i Pau, el Consell Pontifici de Justícia i Pau, que ara s'està remodelant. Ara el papa francès està remodelant una mica aquests consells i els està ajudant. Totalment el president és el cardenal Turkson de Justícia i Pau. Bé, doncs Justícia i Pau com a entitat d'església, clar, els nomenaments sempre... o la conferència episcopal a nivell d'estatal o el bisbe de cada diòcesi. I per tant s'han presentat sempre unes ternes i llavors doncs, el bisbe, per tant, és una institució de l'Església. I sí que se'ns ha mirat amb lupa alguns moments, s'ha mirat amb lupa, però els conflictes n'hi ha hagut pocs, bàsicament perquè no toquem temes dogmàtics, toquem temes socials. I els temes socials i de drets humans estan molt recollits en la doctrina social de l'Església. Un eclesiàstic em va dir la doctrina social de l'Església, la DSE, és els tresors més ben guardats de l'Església catòlica. En el sentit que és un tresor que està allà guardat, però tancat en caixa forta. I des dels bisbes, com que són comissions que estan a cada dia, els bisbes, diguem-ne, mentre no porti excessius problemes, doncs, com que és doncs, un braç armat, en aquest sentit, no? de doctrina social de l'Església dintre de la societat, doncs ja els hi està bé, no? Ho fan ells, però han tingut sempre por de que anessin massa enllà en els seus manifestos, en les seves, no? Amb la seva reflexió, amb la seva aportació crítica. De tal manera que
no s'ha volgut mai, és la meva experiència, no s'ha volgut que Justícia i Pau s'extengués massa amb comissions més enllà de la comissió diocesana. N'hi ha, la de locals, eh? I aquí a Barcelona i a Catalunya potser hi ha unes 15 o entre 15 i 20 comissions territorials doncs organitzades i potents. Però en general no, perquè... Llavors, algunes comissions, en alguns llocs, hi ha hagut problemes. Aquí a Barcelona no, i doncs jo porto 25 anys, i pràcticament fora d'algunes instruccions que se'm va donar en un moment determinat, mai m'han posat... El conflicte que doncs vam tenir, seriós, va ser fa 3 anys i mig, que és quan va ser... abans de ser nombrat el Francesc, el bisbe Francesc. Llavors encara hi havia doncs, Benet XVI, però aquí a Espanya sobretot el Rocco, Monsenyor Rocco, Varela. I Monsenyor Rocco estava en una etapa, diguem-ne, de contundència, de controlar tot, de controlar les congregacions religioses i controlar Justícia i Pau, que tampoc no té una rellevància gaire important en el conjunt d'Espanya. El lloc més important és aquí a Barcelona i per això treballem conjuntament amb Madrid. I se li va ocórrer voler canviar els estatuts i voler canviar el personal, els dirigents, i entre ells el president d'aquí, de Justícia i Pau, el gerent, que és l'Eduard Ibáñez, i que llavors i ara és president de la conferència de Justícia i Pau espanyola. I jo recordo com en una reunió, més fa poc que conversàvem, doncs se'l va cridar la vicepresidenta Isabel Cuenca amb l'Eduard Ibáñez, president, i amb un delegat doncs, de la Conferència Episcopal Espanyola per dir teniu 15 dies per gairebé per dimitir, com si diguéssim, no? I de tal manera que llavors vam prendre l'acord i escolta, nosaltres no ens donem per al·ludits. Si fan això, no ens donem per al·ludits. Que ho diguin públicament, que destitueixen. Però això ja dic, fa 3 anys i mig, eh? És una cosa que sembla inimaginable, eh? Però les coses van així. I llavors va anar ell sol a veure el cardenal de Barcelona, el cardenal Martínez Sistac, i el que Martínez es va dir, oh, això no, jo no, és Madrid, és Rocco i tal. Jo no hi vaig anar precisament perquè no, així jo no em cremava, diguem-ne, no? Llavors, al cap de 15 dies, dimiteix Benet XVI i surt el papa actual, doncs, francès. Canvi de 180 graus. O sigui, vam passar d'estar amenaçats de tal a doncs, entrar en una altra època, per fi, de l'Església, des de dalt, no? des del bisbe actual, social, diguem, reivindicant doncs, tots els processos més d'alliberament social, des de la teologia de l'alliberament, des de que doncs, l'Església d'estar-se no, amb els marginats, amb els més pobres, totes les fronteres, i per tant, doncs, bueno, és allò de dir, bueno, jo em vaig posar a tocar les campanes gairebé, perquè doncs, vam passar gairebé de la muerte súbita a doncs, ara viure doncs, una època en aquest sentit doncs, que torna doncs, bueno, a ser el que hauria d'haver sigut sempre, diguem-ne, no? De un reconeixement per part de l'Església, per part de la Conferència Episcopal, i ara que he estat a Madrid aquest cap de setmana, doncs, allà hi ha notat també a nivell de les cúpules així eclesiàstiques doncs, que Justícia i Pau ara doncs se'ns mima, se'ns valora i això. No sé tampoc que en alguns aspectes això arriba una mica tard, eh? Però bé, penso que doncs això que en general hi ha un nou moment per l'Església en aquest sentit catalana i universal, eh? Directament com a doncs jo participava justament a través de les trobades de joves de Montserrat o a través del grup de Cristians Drets Humans amb les informacions, amb saber de les coordinacions i, per tant, de divulgador. Jo vaig fer de divulgador del moviment i d'animar joves que fossin objectors i, sobretot, d'acompanyar algunes famílies, poques, perquè tampoc no hi va haver... O sigui, de fet, en aquell moment, diguem-ne, jo sentia una gran admiració el moviment de l'objecció de consciència,
Però jo mateix, com que no havia de... Alguns companys capellans havien entrat, perquè els capellans és que no teníem obligació de fer el servei militar, eh? I doncs, bé, no he tingut una implicació directa, però sí de valoració, d'admiració i d'acompanyament de les famílies que tenien fills que havien entrat en aquest moviment i feien amb risc, no?, de perdre doncs, la carrera universitària o de ser represaliat o de ser inhabilitat. De fet, era un acte heroic, els objectors.